Doncs fins aquí, Maria, el resum de tot el que ha estat, podria ser el més destacable del mes de gener. N'hi ha hagut de tot, hi ha hagut conflictes socials, hi ha hagut conflictes a l'Ajuntament. Anem a veure què va passar aquest febrer. Ho tenim aquí, ella és la Jana Adgarayán Soto i en el moment en què es van gravar aquestes imatges tenia un mes de vida. La Jana va ser la primera santcugatenca del 2011 i el seu naixement va ser premiat amb el concurs Qui serà el primer santcugatenc de l'any que organitza cada any el grup multimèdia Cugat.cat. La Jana i la seva família van rebre un bon nombre de regals de part del teixit comercial de la ciutat. I aquests són potser els premis que ningú voldria rebre. Són els premis Botifler. El guanyador del 2010 va ser l'agent de comissaria dels Mossos d'Esquadra de Sant Cugat, presumptament implicat en una xarxa de narcotraficants que es van dur 113 vots dels 304 rebuts comptabilitzats. En la que va ser la quarta edició d'aquests premis també s'hi va voler tenir un record, ja ho veiem, amb l'exalcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder, amb un premi honorífic a la seva trajectòria política. Aquests, veiem, són els altres candidats que es van quedar a les portes, l'Esther Salat, el Joan Martorell, Xavier Martorell, perdó, i els cinemes Pinesa i Elmo. Sidamé Tayeb, ministra de Salut Pública de la República Àrab Sahrauí Democràtica, va visitar el pis d'acollida dels nens i nenes sahrauís que es troben en tractament mèdic a Sant Cugat. Tayeb es va mostrar molt agraït per la tasca solidària que entre l'Ajuntament i l'Associació Sant Cugat amb el poble sahrauí s'està duent a terme amb els quatre nens i nenes acollits a la ciutat. Els mateixos van ensenyar, com ho veiem en aquestes imatges, la seva llar a Sant Cugat. Estaven molt il·lusionats amb la visita del ministre. Aquí veiem... I a principis del 2011 l'Ajuntament de Sant Cugat donava pas endavant cap a la ciutat intel·ligent i n'ampliava el nombre de quioscos d'informació multimèdia, els QIM, a la ciutat. D'aquesta manera els QIM de la plaça de Lluís Millet s'hi afegien tres més a les places de quatre cantons d'Octavià i de Victòria dels Àngels. Es tracta d'una manera eficient de relacionar el ciutadà amb l'administració i que aquests ordinadors gegantins permeten fer tràmits i consultes en línia. Ara ja se sap que des de la implantació del primer QIM a la ciutat s'han registrat més de 75.000 pàgines consultades, una xifra que correspondria a uns 25.000 usuaris. Aquest correspon al de la plaça d'Octavià. I en aquest mes Sant Cugat va rebre la visita d'un home al que és un plaer escoltar. L'economista Leopoldo Abadía va oferir un col·loqui al Trade Center en què va parlar dels sensats i insensats davant la crisi i de quines han de ser les actituds que hem d'adoptar per sortir de l'actual conjuntura econòmica, sempre amb aquest to proper i distès que el caracteritza. Que hi havia una cinquantena de persones es van apropar al Trade Center per escoltar aquest economista que es va fer famós gràcies al seu blog. I aquí era el somriure de la victòria. Ferran Villaseñor es feia amb les primàries del partit i es convertia en l'alcaldable dels socialistes de Sant Cugat per a les eleccions municipals del maig. La seva candidatura va rebre el 61,2% dels vots dels afiliats i simpatitzants al partit, mentre que Jordi Menéndez, l'altre candidat, va obtenir el 37,6% restant. Ho van celebrar gairebé com si haguessin guanyat les eleccions.